Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Trabucaires. Així s'anomenen els bandits que durant la primera meitat del segle XIX van fer regnar la inseguretat a banda i banda de l'Albera. Portaven sovint un fusell curt, de canó ample, el trabuc, i molts eren soldats veterans de les guerres carlines. Robatoris, atracaments, xantatges, segrest... Un afer en particular va tenir molt ressò, l'afer Massot. Sem el 27 de febrer de 1845, quan un grup de trabucaires establert a les Illes, per damunt de Morellàs, ataca la diligència de Barcelona a Perpinyà. Roben els passatgers i s'emporten 3 hostatges. 2 moren sul camí. El tercer, Joan Massot, jove estudiant de Darnius a l'Empordà, serà segrestat 2 mesos dins la cova del Bassegoda, abans de ser executat. Arrestats, els 17 membres de la banda seran jutjats i condemnats a pena de mort pels uns i a treballs forçats a perpetuïtat pels altres. Aquesta història, certa, és un dels orígens de la llegenda, finalment poc gloriosa, dels trabucaires.